Davant d'una sorollosa afició que va venir a Blanes a acompanyar el seu equip, el Palamós va retrobar-se ahir amb la victòria contra un club deportiu Blanes que venia d'empatar amb l'Europa i de guanyar el Benavent. Al primer minut, Julen ja avisava amb aquest cop de cap, però després d'aquesta acció, el Blanes també hauria pogut marcar en dues ocasions. Primer Pitu remata de cap sobre un defensa i després Sergi Díez fa una gran jugada per la banda dreta, supera el porter Bayona però veu com Cisco treu la pilota sobre la línia de gol. A partir d'aquest moment es van acabar ja les opcions del Blanes i al minut 30 Jaume Duran començava el seu recital individual. Després de superar dos defenses dins l'àrea, li deixava la pilota franca a Joel Múrcia, que acabava d'entrar per Marc Pujol, i aquest establia el 0-1. Després del gol, la primera meitat no va tenir gaire més futbol i no va ser fins al segon temps que el partit va quedar sentenciat. Al minut 58, Marc Vila s'entrava des de la banda dreta, Jaume Duran posava la punta del peu i Albert Coca feia un penal clar que li suposava l'expulsió en vermella directa. Amb Sergi sota els pals, Julen era l'encarregat de llançar la pena màxima i de posar el 0-2 en el marcador. Amb 10 jugadors sobre el camp, el Blanes va baixar els braços i només Narcís i Pitu van fer tímidament l'intent de sorprendre des de lluny a Bayona. Eren els millors minuts del Palamós i a sobre en un contraatac no massa perillós. Aleix va veure la segona groga i va deixar el Blanes amb 9 homes. Tot i la superioritat, però, els visitants no van poder completar cap més ocasió, ni tan sols dues de claríssimes. Aquest contraatac amb superioritat on Duran prova fortuna i xuta Massal, i aquesta altra on el mateix davanter li deixa la pilota de manera calcada al primer gol a Joel Múrcia i aquest la desaprofita. Pero los equipos contrarios necesitan media y nos hacen 2 goles. Nosotros necesitamos 8 y prácticamente Bayona pues no ha hecho ninguna intervención. Está claro que era muy difícil, que con 11 cuando estábamos todos hemos trabajado muchísimo, mucho esfuerzo, mucha intensidad, pero no teníamos talento, ya con 9 o 10 pues bueno, ellos solo tenían que mirar cómo corría el tiempo. Nosaltres estàvem amb l'angoixa de perdre 3 partits seguits i s'ha notat l'equip i ha notat una miqueta això, però aquesta angoixa no ens ha marmat amb el tema doncs, de treball, d'esforç i d'anar-hi. No? Llavors, inclús a la segona part, amb el marcador favorable, ells amb 9, l'equip no estava doncs, suelto perquè venim d'això de 3 derrotes, no havíem tingut mai la porteria encara a 0, avui l'hem tingut i els objectius eren aquests. No? I, doncs, estàvem una miqueta doncs, que amb superioritat de 11 contra 9 haguéssim pogut matxacar. No? Llavors no ha sigut així, però em vaig supercontent amb l'objectiu de la victòria fora de casa, que és superimportant per nosaltres. Amb el 0-2 final, el Palamós es torna a enganxar a la part alta d'una classificació de tercera, que encapçala el Reus amb 21 punts. Per la seva banda, el Blanes suma la 7ª derrota de la temporada i es posa 17è amb 10 punts. La setmana que ve, els homes de Paco Carballo buscaran una nova victòria que els allunyi de les posicions de descens al camp d'una Amposta, que és 11è amb 13 punts.